anys sense veure't! 5 anys, fixa't! Mare de Déu, 5 anys! Quant temps has estat tancat aquí? 5 anys! Ràpid, marxem o ens enxamparan. T'ha vist algú? No m'ha vist ningú, no! Però segur que no ens ha vist ningú, segur que no ens ha vist ningú. Espereu-me! T'hem vingut a buscar amb el Ferrari. Ferrari, soc jo! Ràpid, marxem, fotem al camp que ens enxamparan. Saps que t'he escrit una cançó? Sí. Deus tenir gana a cap d'aquests 5 anys, Molta. T'he preparat unes mongetes d'aquelles que feia la meva iaia, picants, amb pebre, xoriço, bitxo... Ai, quins temps aquells! Abuela, aquesta enfamada està de muerte. Abuela, aquesta enfamada està de muerte. Abuela, enfamada. Enfamada. Com tinguen! Són molt bones per jo, Molt bones. Boníssima! Que bona! Hòstia, se'ns ha girat feina. Plantes, continuarem després. Oh, merda, un control de policia. Va, ràpid! Ja sabeu el que heu de fer. I sobretot, a ell, que no el coneguin. Jo ja em cuidaré de la resta. Oh! Bon dia. Què hi tenim aquí? Un cotxe ecològic. I quins acabats. Identifiqui, si us plau. Jo sóc en Japet. Imbècil. Vull saber el seu nom de pila. Duracell. Aquest tio és tonto. Potser l'haurem de multar. Plantes! Plantes! La mercancia! Però què és tot això? Estem traslladant els morts, els de la ràbia. Es pot saber de què parla? Que no en saben res. A la ciutat hi ha una epidèmia de pesta, de febre groga, de tifus, de mal de peus i cau a les ungles, se'ls hi giren els ulls. Estem traslladant els difunts abans la cosa no empitjori. Déu meu, aquest encara és viu. Bon, no es preocupi. Ja està, no cal allargar l'agonia. Ràpid, no perdi temps. Nosaltres l'acompanyarem. Anem aquí mateix. Arri, va. Però si el cementiri és allà, per què collons van cap allà? Espera't un moment. Merda! Va, seguim-los! Per allà, burro!
allà on anem. Som decien a 6 dies. Si no, se nos espatlla el Ferrari. Oh, un àngelo! Així que vols deixar la física i la química per la ornitologia? Sí, voy a estudiar els ocells. Gambarrista, Benei, però què ens has fet? Ens has abunyagat el cotxe! Burro! Arri! Ai, collons, com ho has fet per volar d'aquesta manera? És que ha estat tan maco. Ara entenc perquè el doctor deia que estava ben volat. Ens amagarem a casa d'uns amics. Oh, l'aire, la masovera, la masovera. Oh, l'aire, la masovera se'n va al mercat. Batu a l'olla, que ve la policia, amagueu-vos! Me cago en l'os, que acaba allà la cort! Bon dia. Bon dia. Ha vist aquest home per aquí? Ai, no. Aquí només venen els isards. No veu que això és un racó de Montple de misèria i merda? Si no li sap greu, donarem un cop d'ull. Ah, facin, facin. Tu, mira per aquí. Passa, gos! Mira aquí, mira aquí! El loco fugitivo! Va, que se t'ha acabat l'excursió! Torna a aquella casa i hi ha gent com tu, gent sonada i beneita! No, sisplau! No! Gent que ningú vol que estigui lliure! No, sisplau! Sisplau, no! Jo no vull anar allà! Jo no vull anar que em punxen! Quiets! I no us moveu perquè us foto això pel cul! Anònim! Per què carai us l'heu d'endur? Per què? No te l'emportis! Perquè no pensem igual que vosaltres. Nosaltres som bona gent, no fem mal a ningú. Cosa que vosaltres no crec que pugueu dir. No veieu que n'hi ha més a fora que a dintre? De fet, sí que era una mica curt aquell noi.